Estic amb Maria, de Més que Reformes, que també tenen un estant de unidor fent cantoner, molt maco aquí a la fira, oi Maria? Què tal, com estàs? Molt bé. Apropa't al micro, que hi ha molt xivarri. Molt bé, molt bé. Hi ha un bé. Presentador por ahí que no para de fer sortejos, històries i fa molt escàndol. Escolta, sí, veig que esteu repartint aquests paperets a la fira. A la fira. Expliquem una mica, Maria. Bueno, pues perquè això consisteix que nosaltres... Sí. Veig que regaleu moltes coses. Sí, t'explico. A veure, nosaltres hem canviat de local, ara estem en un local que té una exposició de 250 metres, on l'oferta que posem, bueno, la promoció més que oferta és que si fas un canvi de cuina, tots els accessoris que hi ha dentro de la cuina, el forn, la videoteràmica, la campana, l'aixeta, la pica, tot això t'hi entra dintre del peu, és una oferta que fem. Si tu arregles la cuina, tots els estris que hi ha dins, ens els poseu preu, sí. Més que reformes. Sí. Això és un molt bon regal, no? Pues sí, perquè això són calés. Molt de calés, sí. A més és l'última novetat que tenim, vull dir que són aparells de l'última gamma que ha sortit. I ens has ensenyat tota l'exposició, que vosaltres també veureu imatges, i tot el que porta aquí, i veiem unes línies superfuncionals, ergonòmiques, que el que prevaleix és que es pugui netejar fàcil, sí. Línia minimalista, ergonòmica i funcional, no? Exacte, perquè la dona avui en dia no té molt de temps per estar netejant, i llavors el que intentem és que la dona netegi el menys possible i la cuina sempre estigui molt més neta, i a l'home, bueno, que faci una ajuda. A l'home que netegi. Home, doncs també, perquè també anem brutar, vull dir que també en tina i sopa, no? Bueno, doctor Ferran, Sant Pere Nord, a l'alçada de la Rambla Francesc Macià. Mira, doctor Ferran, número 160 de Terrassa. Si voleu ficar-vos a la pàgina és masquereforma@hotmail.com. I ja t'he dit, la botiga es diu Más que Reformes. Más que Reformes. Sí. A més del tema de cuines, també banys. Veig que també tens sí. una promoció de banys, exacte. No? Exacte. També tenim la promoció de banys, que si canvies tot el bany, et regalem el que és el moble i el mirall. Vull dir, el moble que es veu aquí, a la propaganda aquesta, és la que regalaríem. Mm. És un moble molt maco i també és com la cuina. Ho tenim de totes les games, tamanys i colors. I tot molt econòmic, que sobretot és l'economia la que ara prevé molt. Això és el que hem de mirar, el caler. Doncs molt bé, Maria de Més que Reformes, exacte. Que ens ha explicat una mica tot el que presenten aquí a la fira i que vosaltres també podeu comprovar personalment si us acosteu al carrer Doctor Ferran de Sant Pere Nord. Pues molt agraïda i us esperem allà. I si veu de part meva, el noi que hi ha allà, que es diu Josep, us farà un altre descompte més. Perquè estem de promoció i de local nou. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals.